Hola. Hola, amigues i amics. Hola. Avui us volem mostrar una cosa que hem fet que revolucionarà el mercat de les mascaretes. Hem fet un model, Bueno, dos models de mascaretes que vosaltres podeu fer també per casa. En realitat no sabem massa bé si protegeixen contra el virus, però protegeixen contra altres coses. altres coses, sí. La serietat, sí, altres coses. Bé, el primer model és el que ha fet en Nil. Hem de veure que són totalment fetes amb material reciclat. Són cartronets de paper higiènic, que sabem que tots en tenim mogollon a casa. Sí, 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 sí. En tenim molt, sí, sabem que sí. Va, que s'ha acabat el temps. Se mos acaba el temps. Llavors, aquest és Mama, el se mos model. ha acabat el temps. Bé, és igual, farem més d'un minut, no passa res, és igual. Aquest és el model, li veiem provat aquí en el Nil, està fet a mida. Va enganxat aquí a les una orella i l'altra orella, molt bo de posar, molt bo de posar. I a més, que tenim aquí un somriure d'orella a orella, que mos fa molta falta aquests dies, Però a més, si hi ha un dia que és de sortir al carrer però no tens massa ganes de somriure, doncs te la poses i ja està, perquè en realitat no fa falta no que riguis. Ara en Nil estava així, però semblava que reia. I a més, vols explicar tu la superpeculiaritat d'aquesta marca? Que t'ho comparo o alguna cosa? I també podem fer... Mireu, primer està així, després feim així i està trist o enfadat. Exacte, és reversible, és una màscara amb doble emoció, perquè no fa falta que sempre riguem, o triple, clar. Perquè es pot anar enfadat, també. Sí, exacte, depenent després de com col·loques tu les ses, estaràs o trist o enfadat. A veure, trist seria així, ses cap amunt seria trist i enfadat, així, enfadat. Veus? Triple emoció, molt guai aquesta màscara. I després tenim un altre model, seria el model Gemma, seria aquest, que aquest sí ve amb somriure, no és reversible, un part raro, però ve amb un tros... Ai, perdó, què? Perdó. Ve amb un trosset de lletuga aferrat a les dents. S'embala molt, Llavors, bueno, aquesta també. No vas jurar, aquesta cosa... per aquí. Sí? Va darrere. Ui, veiem que sí, també un model molt xulo. I aquesta té la peculiaritat que la goma no és una goma qualsevol. És un globus, sí, un globus d'aquests llargs, d'aquests globus que quan t'infles llavors pots fer una forma. Llavors, bueno, jo què sé, que vas pel carrer i de com necessites fer un K de globo, doncs, te'ls fas la màscara i ja està, ja el tens. Així que, bé, acceptam encàrrecs, mos podeu escriure, com es diu, la nostra marca, mascaretes, ja veurem, @gmail.com. Què? Es diu Mare Conta. Sí, bé, crearem una marca i vos anirem indicant per aquí. Si necessiteu que vos en faguem, doncs feim per encàrrec, mos escriviu en privat, mos deis quantes en voleu. O demà també vos podríem fer un tutorial. I també vos mostrarem com van pel carrer. Us veiem. Adéu. Adéu.